Avui estem aquí a l'Espluga, a la seu de l'Esplugues Club de Darts. Estem fent el 23è Campionat de Catalunya per clubs. Ahir vam fer els individuals i les parelles. Avui tenim el campionat de clubs, que són 7 clubs de les lligues de Tarragona i de Barcelona. N'hi ha clubs de Girona també i n'hi ha aproximadament uns 70 jugadors. El nivell de competició és bastant alta. N'hi ha alguns jugadors ja que han jugat internacionalment i que a més es despunten bastant. La modalitat de joc és l'oficial a la World Darts Federation. Llavors juguen 5 jugadors contra altres 5 jugadors i els que arriben al millor de 25 punts, llavors els que arriben a 13 són els que guanyen. Juguen una partida cada jugador contra els famers. La competició ha estat molt competida perquè tant al matrix a la final vaig tenir que apretar molt. Vaig arribar aquí, em vaig despejar, vaig jugar molt tranquil i vaig començar a fer partides molt bones des del principi, per la primera ronda fins a l'última, concentració, relaxament, i me van entrar partides molt bones, partides de campionat del món. Normalment sempre el que guanya una partida és el que més regularitat té, no? És tant en punts com en tancada, perquè si tu fas molt de punts i després no tanques, malament. El que tens que fer és regularitat en punts i regularitat en tancada, no? Els dardos es componen, és un projectil que està dividit en 3 parts bàsiques. La part de la punta, que és el barril, la part de la canya, que normalment n'hi ha diferents medides i sol ser normalment de nylon o de fibra de carbono. I després la tercera part important són les plomes. Estan fetes de plàstic o d'un producte similar. N'hi ha puntes que es diuen més ràpides, que són més curtes, n'hi ha puntes que són més amples, que són les lentes. A partir d'aquí ja n'hi ha moltes variacions de tamanys, de pesos i de tipus diferents de materials. He arribat al món dels darts gràcies a anar a la meva mare al seu poble i veia partides de darts i des de ben petit m'agradaven els jocs de punteria, com per exemple el billar, els darts, o quan anava a la fira a jugar a l'escopeta, a tirar les boles a terra. Un dia vaig anar amb els meus pares a prendre alguna cosa al bar, a un equip li faltava un jugador. Llavors em van fitxar, va acabar el partit i em van dir si volia tornar a jugar ja amb ells durant la resta de la lliga. He jugat campionats de Catalunya, de punta de ferro, d'Espanya, vaig jugar un del món per guanyar el d'Espanya i vaig representar Espanya al Winmau de 2010 a Hull. En aquest campionat estava una partida ja de jugar als pòdiums i vaig perdre amb un finlandès i vaig quedar el 16. M'agradaria arribar lluny perquè és un món que m'agrada des que vaig començar. Llavors, clar, per arribar allí és difícil, és constància, sacrifici. El que m'agrada del dart és que hi ha molt bon ambient, molt bon rotllo, coneixes gent, diverteixes, riure. Sempre, aunque tinguis una mala ratxa, sempre hi ha algú ahí que et treu un somriure.